Hi ha figures que expliquen les contradiccions del nostre país i Joan Comorera n'és una de les més grans. Comunista, catalanista, antifeixista, fundador del PSUC, conseller de la Generalitat i un dels primers polítics del segle XX a entendre que la lluita nacional catalana i la lluita social eren inseparables. Nascut a Cervera el 1894, Comorera va dedicar la seva vida a una idea molt clara. Un moviment obrer català, arrelat a la realitat nacional dels països catalans i no subordinat als interessos de l'estat espanyol. Per ell, Catalunya no era una simple regió administrativa, era una nació, i el poble treballador català havia de ser protagonista del seu propi futur. El 1934 ja formava part del govern de Lluís Companys. Després dels fets d'octubre va ser empresonat amb la resta de govern de la Generalitat i condemnat a 30 anys de presó. 2 anys més tard, l'amnistia del Front Popular li permetria recuperar la llibertat i tornar al costat de Companys durant la Guerra Civil. Comorera va ser el gran impulsor del PSUC, però és important entendre una cosa. El PSUC no neix només com un partit comunista, neix també com una eina política pròpia catalana. Un partit marxista fet des de Catalunya i per Catalunya. Mentre alguns reduïen la qüestió catalana a folklore i altres ignoraven completament la qüestió social, Comorera defensava que l'alliberament nacional i l'alliberament social havien d'avançar junts. Una idea que dècades després influiria molts sectors del socialisme i de l'independentisme català. Durant la Guerra Civil es converteix en una de les figures més importants del govern català. Enmig de la fama, els bombardejos i el col·lapse de la rereguarda intenta sostenir les institucions catalanes. Això el va portar a conflictes molt forts amb sectors anarquistes i revolucionaris. Però ell tenia clar que sense organització, sense estructura i sense poder polític català, la derrota era inevitable. Mentre Barcelona vivia una revolució oberta, Comorera defensava mantenir viva la Generalitat i construir una rereguarda capaç de resistir al feixisme. I precisament aquesta defensa d'un espai polític propi català acabaria desembocant en el conflicte de la seva vida. El PSE, el Partit Comunista Espanyol, volia un control cada vegada més centralitzat, però Comorera defensava que el PSUC havia de mantenir autonomia política pròpia, que Catalunya tenia personalitat nacional i que el moviment obrer català no podia desaparèixer dins una estructura política espanyola. Finalment seria apartat i expulsat pels sectors més alineats del Partit Comunista Espanyol, acusat de nacionalista català. Després de la derrota republicana va marxar a l'exili, passant per França, Mèxic i Moscou, però no es va rendir. Als anys 50 retornaria clandestinament a Catalunya, amagant-se a Ripoll mentre reorganitzava la resistència antifranquista. Finalment seria detingut pel règim franquista. Joan Comorera moriria empresonat a Burgos el 1958. Anys després, fins i tot aquells que l'havien apartat acabarien rehabilitant la seva figura, perquè el temps acabaria demostrant que havia estat un dels grans intents de construir un socialisme nacional català, un projecte polític propi, arrelat al país, pensat des de Catalunya, perquè hi havia una idea que travessava tota la seva vida, que no hi havia alliberament nacional sense alliberament de classe i que no hi havia alliberament de classe sense alliberament nacional. Comparteix aquest reel i mantinguem viva la memòria de Joan Comorera i segueix-me per descobrir més combatents catalans. Honor i glòria, Joan Comorera!